S'anuncien pocs o molts fitxatges estivals del Joan Avellar. Cap oferirà les garanties de Marcus Vinícius, que preveu gaudir d'un curs perfecte amb el Club Bàsquet Valls. Si l'etapa de la seva tornada ja va ser excel·lent pel que fa als números, amb 15 punts i 9 rebots de mitjana, acabar abans d'hora a l'anterior Lliga EVA per operar-se del genoll possibilitarà que comenci a temps la pretemporada amb el grup i a les ordres de Víctor Neila. Diu que rendirà més que mai. No, solamente será un Marcus mucho mejor. Además, ayudando al equipo, como siempre he hecho, lo que puedo, lo que no, y me voy a preparar mucho más. Esto lo tengo clarísimo, que saben lo que ha pasado el año pasado, quieran o no, te enfocas más en no lesionarte, pero ya con un enfoque mayor, ¿no? No un cuidado, pero trabajando mucho más. Les absències van provocar que el passat projecte perdés gas poc abans del final de la fase regular, quedant-se sense opcions d'optar a una plaça entre els conjunts que van lluitar per l'ascens. Vinícius no vol definir quin ha de ser l'objectiu ballenc del 2023, però valora la continuïtat de bona part de la plantilla i la capacitat col·lectiva de sumar quan falten líders com ell al parquet. Creu, a banda, que l'estil de Neila els beneficiarà. Somos un equipo, ¿no? Es un jugador, no es un equipo de un jugador, de dos, y lo bueno es eso. El año pasado se ha mostrado eso cuando yo no estuve. Me ha pasado buenas vibraciones y tengo la idea muy clara de cómo quiero jugar, cómo quiero actuar. Y yo me he comprado la filosofía, me encanta, que es un juego un poco más rápido, volver a un proyecto, volver a empezar desde cero. Está claro que vais no empezar desde cero. Lo que nos va dir on vamos a llegar serà la competició. Vinícius va renovar oficialment pel Club Bàsquet Valls a principis de setmana. Complirà aviat 36 anys i viu la seva segona etapa a l'Alt Camp després de ser internacional absolut i de jugar a lligues de màxim nivell.